Iberpota, Gisellent. Aquest ha estat l'eix central al voltant del que s'ha discutit durant més de dues hores al Consell Comarcal en una reunió del Fòrum de la Mineria del Bages, en què hi eren presents diferents actors implicats. L'empresa que explota les mines a Sallent ha tingut l'oportunitat de presentar les primeres dades i conclusions de la comissió de seguiment, formada després que el jutge donés la pròrroga per a poder continuar abocant Ronam Salí al Cogulló. En aquest sentit, el responsable d'Iberpota destacava que els resultats són satisfactoris. S'ha abocat menys, però perquè la producció ha disminuït. Són satisfactoris fins ara, ja que estem abocant menys sal del que ja dèiem al Cogulló, per exemple. I el treball de rampa està una mica per sobre del que s'havia dit o s'havia previst. No obstant, aquestes primeres dades són tan sols dels mesos de juliol i agost, ja que les més recents encara les ha d'avaluar la comissió de seguiment. Per aquest motiu, i tenint en compte que el juliol l'empresa va estar 15 dies aturada, les dades no són representatives, en paraules de l'alcalde de Sallent. S'avalua que totes les mesures que va marcar el jutge en la seva interlocutòria es vagin complint. I aquí hem fet una primera reunió on el que vàrem determinar eren les regles del joc. Amb tota la feina que volem fer com a comissió de seguiment del compliment, en aquest cas, de les condicions posades a ICL sobre la mineria a Sallent i a la resta de la comarca, creiem que hem de poder actuar amb màxima transparència. I per poder tenir màxima transparència necessitem que les dades siguin iguals i comparables. Per tant, no ens volem trobar amb allò que a vegades hi ha informes fets d'una manera o informes fets d'una altra, sinó que volem que els informes estiguin fets sempre d'una mateixa manera perquè puguem veure si el compliment és real o no, amb l'objectiu definitiu de no poder-nos trobar mai més en un nou 30 de juny com el que ens vàrem trobar aquest any 2017. Les primeres dades, però, d'aquests darrers mesos constaten que aquests abocaments han estat un 27% inferiors respecte del màxim previst en les mesures. Concretament serien unes 130.000 tones. Aquestes dades han estat extretes del primer informe bimensual corresponent als mesos de juliol i agost.